Aleshores, ens presentem, és Àlex, jo, som, bueno, som dos amics que ens, bueno, que juntem moltes voltes per a fer concursos, apassionats per l'arquitectura, per l'urbanisme, sempre des de l'òptica de les persones, és a dir, com fer espais habitables, des de l'òptica de la sostenibilitat, sobretot de la salut, la salut. El nostre lema, bueno, ja intentar passar per així. Va. La maquinista, per què la maquinista? Bueno, per la infraestructura ferroviària, per el tren, pel paper de l'estació del tren en el creixement de totes les ciutats, sobretot pròximes a l'àrea metropolitana de València, i també la importància d'aquesta infraestructura com a element que genera un creixement o no i uns límits en la ciutat. Seguint aquest límit, i després de tota la magnífica introducció que ja ha fet els nostres companys i que no anem a repetir, perquè al veure que els tres plaits estan molt alineats, a més estem molt contents i molt segurs de presentar això, la maquinista realment entenem que és com una via, com la via del tren, val? La via del tren en la qual, més que un projecte d'un parc, és una estratègia per a unir els elements de l'espai públic del centre de Silla. Aleshores, la maquinista és una via de tren per la qual discorre una màquina que al final és el parc de l'estació, però va connectada a altres places. La plaça del Poble, la plaça del Mercat Vell, la plaça del Mercat, la plaça de l'estació. En definitiva, més que un projecte, és una estratègia per a connectar espais públics fets per a les persones. Tornant un poc al que realment és l'objectiu principal de la maquinista com a projecte, naix per una part d'adaptar el parc de l'estació, però sempre pensant, com he dit abans, posant el focus en les persones, en les necessitats socials, però també climàtiques, adaptar un projecte al canvi climàtic, sempre en la perspectiva de la sostenibilitat i la salut. En este cas, intentem que la proposta s'entenga com una superposició de moltes capes que intentem condensar en tres, que òbviament també anomenem infraestructura per la vinculació en el tren. Les tres infraestructures, les tres capes que conformen a nivell general la proposta, estan basades en, al final, en les persones. La primera és l'accessible, i és com generem un entorn urbà i com el connectem a l'entorn. Realment estem parlant de l'infraestructura accessible, és el lloc, un lloc creat per les persones. El segon, la domèstica, com les persones utilitzem aquest espai, com podem fer-nos, podem dir amos i senyors del mateix espai públic. I la tercera, molt important, és la confortable, és a dir, com fer que les persones que habiten un espai estiguen còmodes, estiguen segures i estiguen saludables i confortables en aquest nivell. La suma d'aquestes tres infraestructures, d'aquestes tres capes, donen lloc al projecte, però sempre en l'òptica de, com he comentat abans, la salut, en el sentit ampli, com bé ha comentat Blanca, la salut mental, física, social i el seu benestar. Farà uns mesos, us ho comento com una anècdota, perquè també està relacionat amb el projecte, fa uns mesos algú va dir: fins ara la salut s'entenia com l'ausència d'enfermetat, és a dir, una persona és saludable si no té ninguna enfermetat. I que al final gran part dels condicionants de la nostra salut com a persones venia determinat per la càrrega genètica, és a dir, pel que els nostres pares ens transmeten a través de l'ADN, o per l'accessibilitat al sistema sanitari. Bé, doncs, realment, més del 75% dels condicionants del nostre entorn que afecten la nostra salut estan basats realment en el lloc on vivim i en els nostres hàbits i estils de vida saludables. I per aquest mateix motiu, enfoquem el projecte en això, en la salut i en l'estat de les persones per a crear un entorn que sigui jugable, adaptable, utilitzable i que fomenten hàbits i estils de vida saludables. Continuant, i antes d'explicar com les tres infraestructures, bueno, així podem veure uns planets, això és algo molt resumit que segur que a partir de demà podeu veure en els diferents estants, al final un poc la superposició de les tres capes, no? Com l'entorn, com el projecte es connecta amb l'entorn, sempre d'una forma completament accessible i segura universalment, com l'espai no sols està format per les places de l'entorn del centre de Silla, sinó com el mateix parc té altres subzones amb diferents tipus d'usos, i com no, la capa de la sostenibilitat i de la salut, com utilitzar estratègies com la circularitat, la gestió sostenible de les aigües de pluja, una estratègia de paisatge, per a generar aquest entorn, aquest marc confortable i saludable per a les persones. Abans d'explicar un poc, poquet més detall, les tres capes, clar, no podem valorar un projecte si no tenim al final uns indicadors. Moltes vegades dissenyes un projecte i dius: ostres, però això que he dissenyat, la taula de l'estudi és... Realment,
li dona algun benefici a la gent de, en este cas a vosaltres, a la gent de Silla o no. Aleshores entenem que és molt interessant un poc veure realment l'estat actual i veure si la nostra proposta millora o empitjora algunes coses. I aleshores vos mostrem tres grans xifres. La primera, entenem que l'àmbit d'actuació del parc no es pot limitar solament al parc, sinó realment a tot l'entorn. Aleshores entenem que l'àmbit d'actuació ha de ser més gran, ha de ser uns 1.500 metres quadrats més gran. Per què? Per a poder establir unes connexions segures i ràpides, accessibles i adaptades a tot tipus de gent de l'entorn, és a dir, de tota la resta de places i del centre de Silla fins al parc de l'estació i a l'estació ferroviària. Després també incrementem en quasi 10.000 metres quadrats la superfície permeable de l'actuació. Entrem la superfície permeable, després ho veurem, però intentem augmentar-la fins a quasi un 75%, augmentant sobretot les zones vegetades, que al final té una relació directa en el confort i en el benestar de les persones. I també un increment d'aproximadament uns 430 metres quadrats d'edificis, d'usos d'edificis recuperats i rehabilitats, com per exemple l'edifici del quiosc, que és una meravella, o altres edificacions annexes que ara mateix no tenen ningun ús, tornat per a les persones, perquè les persones, vosaltres, la societat, podeu gestionar-los i podeu fer ús d'aquest espai d'una forma cívica. I ara ja anem a entrar en cada una de les tres claves. La més important va ser la domèstica, la de les persones, però anem a passar ràpid a aquesta perquè és molt important per entendre la proposta. En primer lloc, bueno, tenim distintes places i a través de les distintes places generem una certa quantitat de recorreguts tots nosaltres quan caminem per l'entorn de Silla. Aleshores, el projecte no només és un parc, com he dit abans, sinó una interconnexió per assolir una xarxa d'espais públics, accessibles, segurs, en tot el centre de Silla. Com a culminació, tenint el parc de l'estació com a gran pulmó verd del centre de Silla. Aleshores, entenem que el projecte, a banda de formar part d'un sistema d'espais públics, també ha de ser com el colofó, el fons de perspectiva d'un recorregut històric des de la plaça del Poble Vell, plaça del Mercat, Alameda, fins a l'estació. I, a més, ha de ser una connexió segura i intermodal des de l'estació de Silla, utilitzant altres modes de mobilitat sostenible, com per exemple la bicicleta, per arribar al port de Silla. Un poc, tornant a aquestes grans xifres per a saber si anem bé o anem mal, ràpidament, intentem incrementar més de 185 metres lineals de recorregut exclusiu ciclista, separat del moviment de la gent, per a connectar la plaça de l'estació a través del centre de Silla al port de Silla. També augmentem en 7 els accessos completament accessibles des de l'entorn, a través de carrers existents, places, etc., completament accessibles i directes cap al centre del parc. A més, tenim quasi 1.000 metres lineals de recorreguts completament accessibles, que són realment tots aquells recorreguts que es veuen en el plan, completament accessibles universalment per a que tothom, tinguem les condicions físiques que tinguem, puguem disfrutar de l'actualitat del parc. I per últim, aproximadament estimem que un 41% del parc està destinat al pas de vianants, fons pràcticament el 25% que ara mateix té la proposta actual del parc de Silla, que no és completament accessible. I ja fent un poc de zoom, molt ràpidament vaig a intentar de modes de mobilitat o de manejar-te per l'espai públic de més sostenible i més saludable o menys, ens trobem que realment el parc està format per una sèrie d'interconnexions, de recorreguts peatonals accessibles, que siguen aquests marcats en distints graus d'intensitat, d'importància i d'ús, sempre culminats i connectats directament amb les places de l'entorn, el mercat, la plaça del Mercat Vell, etc., a través de passos de vianants accessibles a cota de peató per evitar tindre conflictes en els cotxes i donar-li aquesta prioritat peatonal per entendre que el pas i l'espai públic és per a la gent. També, com he dit abans, el recorregut ciclista des de l'estació fins al port de Silla, amb zones de parada de bicicleta, de càrrega, de vehicles de mobilitat personal. També sense oblidar els punts de transport públic, com és la parada de bus, l'estació de tren, que al final condiciona com és el projecte, i també mantenint les bandes d'aparcament existents,
reforçant una protecció visual cap a la gent que està disfrutant del parc, que això ho veurem ara més tard més clarament, ampliant places per a motos i generant una xarxa d'aparcaments completament accessibles per tota la superfície. A més, entenem que la zona de l'estació és un intercanviador de modes de mobilitat i també hem de generar un espai de càrrega i descàrrega de Kiss and Ride per establir zones de parada per ampliar aquest ús i aquesta intermodalitat a nivell de connexió per a la part de l'estació. Així tindríem una vista aproximadament des de la plaça de Mercat Vell, on no crec que no s'apreci molt bé així, però bueno, tenim ahí la calçada i veiem com el que seria la plaça continua i genera tota una perspectiva completa del parc actuant com a fons de perspectiva del recorregut. Aquesta informació, com està, a partir de demà segur que la podem veure més detall. Ara entrem en la infraestructura domèstica, les persones, els usos. Va ser la part més llarga perquè en aquesta part podeu tenir una idea de com funciona el parc i podeu tenir una imatge de com podria ser la realitat. En primer lloc, bueno, entenem que el parc no és un element unitari, no és un element estètic simplement, sinó que ha de ser un entorn jugable, un entorn utilitzable en la majoria, i que sigui un entorn que al final s'adapte a les necessitats de presència i futures de tota la gent. Per tant, entenem que igual com sempre s'ha de fer com este símil, igual com el saló d'una casa és com el centre neuràlgic de tota l'activitat social, lloc de reunions, etc. Entenem que el parc ha de ser com aquest saló de les nostres cases, però de la vida pública. Un entorn que al final ha de ser utilitzable, completament actiu, jugable, en el qual puga donar-se lloc a una sèrie d'activitats i cohesionar a la gent. Aleshores entenem que la proposta en realitat ha d'ordenar-se en diferents subàrees amb un cert grau d'especialitat, però que tinguin la possibilitat d'adaptar-se als usos que li puguem donar o que li pugueu donar a nosaltres. Una vegada el projecte, vaig a l'informe. Un dels espais seria el passeig de la Rereda, recuperem aquesta connexió que ara més tard veurem, la plaça del Quiosc, per exemple, com a nou element de centralitat, un àgora inundable com un lloc de relació per a gran quantitat de persones, un parc actiu, un bosquet sostenible com la zona més naturalitzada del parc de l'estació i, com no, al final la plaça de l'estació vinculada en el mercat. Tornem abans a les grans xifres. Estimem que aproximadament un 79% del parc seria completament utilitzable, és a dir, podem xafar completament de forma usual i fer ús d'ell les nostres activitats quotidianes. Aproximadament més de 1.800 metres quadrats estaran destinats a usos, diguem, públics, però en realitat entenem que són espais d'avançada, és a dir, espais que necessiten els edificis, però que són una extensió de l'interior dels edificis cap a l'espai públic. Estem parlant de zones destinades a terrasses, etcètera, espais ordenats i que formen part de la naturalesa del projecte. A més, incrementem en més de... Perdoneu, els 1.800 metres quadrats estarien destinats a usos més temporals, com per exemple mercat ambulant, etcètera, fires, etcètera. Els 990 estarien destinats a aquestes zones de cafeteria que he comentat. I per últim, un espai que pugui albergar a més de 300 persones segudes per a disfrutar d'events de més capacitat, events molt polivalents, com per exemple concerts, assemblees, teatres a l'aire lliure, etc. Fent un poc zoom a les distintes àrees, veiem ràpidament, per exemple, el parc de el que sigui l'àrea del Passeig de la Vereda, després ho veurem en més detall, l'àgora inundable com a aquest lloc de relació que he comentat abans, la plaça del Quiosc com el nou punt de centralitat del parc, el parc actiu com a aquest element vinculat a la naturalesa en jocs intergeneracionals i promoció de l'esport, la plaça de l'estació i per últim el bosquet sostenible. El passeig de l'Albereda. Entenem que és l'espai que ha de connectar, ha de ser com l'espina dorsal de tot el projecte, seria com la zona més urbana que connectem des de la plaça del Mercat Vell fins a la plaça del Mercat. És un espai destinat per al passeig de les persones i també per a estada, aquests espais a l'ençala que he comentat abans, però també per a tota una sèrie d'activitats temporals de gran afluència i que es donen
terme la longitudinalitat de l'espai, com per exemple fires, mercat ambulant, cabalgades, processons, qualsevol tipus d'activitat de l'espai públic. Però com és realment el passeig de l'Albereda? Bueno, entenem que el passeig de l'Albereda pot ser un espai similar a aquest, en el qual es distribueix funcionalment en diverses franges. La primera franja multifuncional, la dels usos més urbans que he comentat abans, l'espai per a zones d'estada, cafeteries, etc. Després una altra banda, la banda de gestió d'aigua de pluja i d'aparcament, que és l'intentar destinar-li un espai al cotxe, mínim, però mantenir un espai al cotxe, però a la vegada protegir a les persones que estan ahí segudes, tranquil·les, conversant, disfrutant de les vistes del parc, d'un entorn més violent, com és cotxes aparcats, gent i cim, de més activitat. A més, aquesta banda vegetada té la naturalesa de servir per, a part de gestionar l'aigua de pluja, també infiltrar i eliminar els contaminants produïts per la calçada. També disposen del carril bici separat, connectat visualment però separat amb el seu lloc per tindre una velocitat distinta que les persones, i després la zona del passeig, un espai de passeig tranquil on la gent pugui conversar, caminar i destinat i modulat a aquests usos temporals que he comentat. La possibilitat de disposició de pèrgoles per al mercat ambulant, fires, etc. També entenem que el propi espai construït ha de donar solució a altres qüestions, com per exemple la gestió de l'aigua, utilitzant dues estratègies que després explicaré més, però que podem veure reflectides en aquesta imatge. L'ús de pavimentes permeables en zones d'estada i zones verdes que tenen la capacitat d'infiltrar l'aigua de pluja, sobretot per intentar que el consum d'aigua, tancar el cicle i intentar que el rec siga utilitzar una estratègia de rec que siga completament sostenible. Com ens imaginem construït l'espai del passeig? Amb gran quantitat de diferents tipus de paviments filtrant en presència de vegetació o no, altres paviments més resistents per al pas de les persones, elements urbans de fusta, mobiliari urbà de certa qualitat, enllumenat LED d'alta eficiència que a més ens genera un espai segur i inclusiu, l'artefacte que va ser aquest element que sempre ens va acompanyar en posteriors imatges i que és un element de xoc intergeneracional i d'activitat física i que realment va adaptar-se al llarg de tot el recorregut als distints usos que puguen donar-se, i ambients creats que poden ser zones d'estada o zones de terrassa. A continuació parlem un poc de l'àgora inundable, com aquella gran plaça destinada a usos molt polivalents, que poden ser des de concerts, etc., però també una plaça inundable i un lloc de xocs d'aigua per a la millora del confort de les persones i la creació de microclimes, és a dir, convertir el parc de Silla en un refugi climàtic per a la gent en moments, sobretot, d'onades de calor, etc. Aleshores, també aquesta gran zona d'usos temporals de gran capacitat té la capacitat també d'adaptar-se a distints escenaris on fa molta calor en estiu, escenaris de pluja i escenaris amb molta pluja, com són usuals alguna vegada durant l'any en aquesta zona mediterrània. Com ens imaginem l'àgora? És una zona pareguda a això, en la qual l'element central és aquest espai completament obert, que pot ser un escenari, pot ser una font en xorros d'aigua, zones de grades, i zones el que nosaltres anomenem la muntanyeta, que al final és el resultat d'operacions topogràfiques intentant minimitzar el desplaçament de les terres i la utilització de totes les terres que es puguen, bueno, desplaçar, adaptar, etc., per l'acció de l'obra, però no traure-les de lo que és l'àmbit d'actuació per economia circular. També dignificant el paper dels arbres, que ara després veurem. Però com s'adapta l'àgora? En moments de calor, l'àgora es converteix en una zona de xoc amb l'aigua, una zona intergeneracional on xicotets i majors poden disfrutar de xocs d'aigua, fonts d'aigua, i al final l'existència d'un aljub baix de la pròpia font serveix per a emmagatzemar l'aigua que va captant-se en moments episodis de pluja per al rec posterior del parc, de les zones verdes del parc. Què passa en moments de certa pluja?
L'entorn de l'àgora té la capacitat de, bueno, al tenir panells filtrants i zones verdes, d'infiltrar l'aigua i emplenar aquest aljub per a després poder reutilitzar aquesta aigua. Però què passa en moments de molta pluja? En moments de molta pluja on el sistema de drenatge de la ciutat està pràcticament col·lapsada perquè plou molt i la nostra ciutat és completament impermeable perquè no tenim quasi zones verdes, intentem que l'àgora sigui aquesta gran zona per a mantenir i controlar les escorrenties superficials i aquest espai, pues, bueno, en algun moment puntual pot inundar-se fins que para de ploure molt i posteriorment aquesta aigua torna a infiltrar-se progressivament, poc a poc, en l'aljub i per tant l'aljub va emplenant-se més i aquesta aigua es pot utilitzar en període anual per arreglar les zones verdes del parc. I com es construeix? Doncs igual, imaginem l'ús de paviment permeables, zones verdes vinculades a la part més natural, que estaria més a la part del bosquet, espais flexibles que puguen adaptar-se i que tinguin zones de xoc d'aigua, també zones per a grans esdeveniments, etc. Actualment parlem de la plaça del quiosc, que entenem que és el nou element de centralitat, on la vida pública es pot donar gràcies a la rehabilitació i dignificació posada en valor també dels edificis existents, sobretot de l'edifici del quiosc i dels edificis annexos, i que sigui un espai vinculat a la promoció de la cultura, ara veurem per què. Ens imaginem un espai paregut a aquest, en el qual el quiosc pren molt de protagonisme, els edificis es rehabiliten, està la dona recolzada així, ja que entenem que és un espai de promoció de la cultura, un espai on pot actuar com un museu a l'aire lliure, en el qual distints artistes del poble de Silla poden exposar les seues obres. El paper del quiosc i de la zona del quiosc com un element de relació intergeneracional on els pares poden estar prenent-se un cafè o els avis mentre que els seus xiquets juguen lliurement en el parc. A més, la rehabilitació de l'edifici del fons per a convertir-lo en una espècie de bar, cafeteria, banys públics i zones de, una zona de cures, zona de primers auxilis, etc., dona un suport públic a la totalitat del parc. A més, l'edifici que queda un poc a l'esquerra és l'edifici que rehabilitem completament i el destinem per a usos, diguem, d'usos més polivalents, d'usos públics i cívics, per a que les persones de Silla, el teixit associatiu, etc., pugui disposar de llocs per a reunir-se, inclús tindre llocs per a treballar. Inclús aquesta plaça ens imaginem que és un espai molt actiu, molt vibrant. Ahir a l'esquerra no es veu molt bé, però hi ha unes tauletes on la gent pot eixir, pot treballar a l'aire lliure per a vincular... Ah, sí, gràcies, sí. Ahir seria, més o menys. Val? Seria un entorn vinculat a l'aire lliure on treure l'oficina entre quatre parets i poder treballar a l'aire lliure en relació a la natura. També la presència de sistemes d'il·luminat públic eficient que també pugui adaptar-se a que aquest espai durant el dia tinga una funció, però durant la nit, per exemple, es pot convertir en una superfície per a fer verbenes, sopars populars, etc. Com es construeix? Bueno, com a tònica general mantenim l'ús de paviments filtrants per intentar permeabilitzar la major part de la superfície, sobretot per a millorar el confort i reduir l'efecte illa de calor. Introduïm elements de vegetació intermitja, com un jardí sensorial, per a incloure les zones verdes també en una part més didàctica i inclusiva, on la gent pot tocar, pot veure colors, pot sentir olors distints. També dignifiquem el front de la relació amb la infraestructura ferroviària, generant un mur verd que dignifica i culmina un poc aquest espai. També la presència d'elements vinculats a la cultura, com la dona recolzada, i generant aquest espai de compensa que he comentat abans. A continuació passem al parc actiu, que entenem que és aquesta zona naturalitzada amb capacitat de promocionar realment un xoc inclusiu, un xoc imaginatiu, un xoc didàctic, i a més la promoció directa de l'activitat física vinculada a un entorn natural. Tenim aquesta línia roja que acaba de dir, que anomenem, ja ho he dit abans, és l'artefacte, és aquell element que interconnecta la part més activa i que interrelaciona distintes grans àrees distribuïdes per franges d'edat, però que realment
no hi ha ninguna barrera en la qual cada un pot sentir-se lliure d'estar jugant i estar en l'espai que més se sent còmode. I com és aquest espai? Bueno, realment esta és una vista de la zona per a les xiquetes i xiquets més xicotets. No sé si alguna vegada s'heu plantejat quan porteu els vostres xiquets a l'escola o heu portat els vostres xiquets o xiquetes a l'escola, un xiquet de 5, 4, 5, 6 anyets que té uns ulls a la vista d'uns 50, 60, 70, 80 centímetres. Clar, l'urbanisme està fet i la ciutat està fet per als adults. Aleshores, quan nosaltres caminem per un carrer, veiem al costat cotxes, veiem plantes baixes en comerç, veiem arbres, si tenim la sort que els nostres carrers tenen arbres, però què veu un xiquet? Realment la visió és caòtica i a terra realment. Què veu un xiquet? Veu les rodes dels cotxes, veu les façanes pixades pels gossos, veu els troncs dels arbres en els cossells, en el porc, completament pelats, sense res de vegetació a escala del xiquet. Llavors, entenem que és important pensar els espais per a xiquets des de la vista del xiquet. Per tant, busquem un espai que sigui confortable, on el plano del sol, la superfície, és un espai vegetat, on la vegetació també té escala del xiquet i el xiquet pot interconnectar-se visualment i olfactivament, manualment, amb la vegetació. També l'existència de pujols, de xicotus montículs, per a fomentar aquest joc inclusiu, aquest joc intergeneracional i tobogans, sobretot per a intentar generar un espai de joc que no està predisposat, és a dir, no són jocs urbans que es depositen en una plaça i ja està, no. Són els elements d'aquest entorn natural que gràcies a la imaginació de xiquets poden arribar a jugar de moltes formes i relacions distintes. Així al final tenim el que anomenem el tiratom, que en realitat eixirà ara més tard, però és una espècie de tirolina i una estructura de cordes on els xiquets o adolescents poden jugar, però també podem citar-nos així i podem llegir un llibre. És un espai prou flexible. Un poc fent èmfasis en el que he anticipat abans, doncs bé, són jocs d'aquest estil on l'artefacte s'adapta i pot inclús tindre gronxadors en alguns punts per a que xiquets juguen, elements urbans vinculats sempre a la natura, a les cordes i sobretot aquest tipus de materialitat, un entorn molt natural on el xiquet des del primer moment pot estar en contacte amb la vegetació i pot prendre valor de la importància de la vegetació per a la salut i el benestar de les persones. També l'altra part del parc actiu és la zona més esportiva i crec que és una zona molt flexible on un mateix element pot donar lloc a distints tipus d'exercici i en una superfície relativament còmoda pot donar lloc a organitzar classes, activitats grupals d'exercici o ioga, per exemple, per què no, a l'aire lliure. Anem al bosquet sostenible. El bosquet sostenible l'imaginem com la zona més naturalitzada. Per què? Per evitar una connexió paral·lela al mur de la via, que al final per tendència acaba sent un lloc insegur, perquè no és un lloc que sigui molt utilitzable per recorreguts naturals de la gent, perquè al final, si estem així, doncs volem anar cap allà, doncs treballem en transversal, no anem paral·lels al parc. Aleshores enteníem que aquest espai d'ací és realment el colxó verd, el pulmó realment del parc, la part més naturalitzada, que també pot xafar i pot utilitzar, però està més vinculada a la naturalesa. I sobretot ací és on tindré la capacitat de poder millorar i treballar més la biodiversitat, que està relacionada amb tindre bitxets, tindre animalets, xicotets, etc. Però realment la biodiversitat és un dels indicadors principals per a la salut de les persones, perquè realment si en un parc o en un carrer hi ha insectes, algo que a lo millor és desagradable per als humans, significa que aquest entorn, aquest aire, és saludable, per tant és bo per a les persones. Aleshores, com ens imaginem aquest parc? Ens imaginem com un entorn natural, no és un entorn natural treballat, que exigisca gran quantitat de manteniment, no, és un espai lliure que s'adapta realment, que canvia la seva naturalesa, el seu color, els seus estrats, depenent de l'època de l'any. Un lloc més naturalitzat, vinculat en zones en diferents tipus de topografies, inclús un element de mur més construït que pugui estar vinculat a la infraestructura ferroviària, també pugui estar colonitzat per les plantes. Per últim, la plaça de l'estació, que entenem com és, que podríem dir que és l'entorn més urbà de tot el parc. Al final entenem que és l'avançada d'aquesta gran infraestructura pública que és l'estació de tren. I entenem també aquest espai com un espai de connexió amb el mercat i també com un espai
un espai d'intermodalitat de distints mitjans de transport sostenible, com he comentat abans. L'estació serà un espai similar a aquest, veient que hi ha més quantitat de paviment, on realment el mercat ambulant pot continuar, pot colonitzar, la fira pot colonitzar més aquest espai, però sobretot a la màxima premissa, i és crear un espai que sigui completament accessible, que no existissin escalons. Des de l'inici de la plaça del poble, des de l'inici passant per la plaça del Mercat Vell fins a arribar a la porta de l'estació, un espai completament continu, on entra en contacte en altres modes de transport, com la bicicleta, però sempre separats, per exemple, com en entorns naturals, com per exemple aquest. Això anomena el baixí com un hort productiu, que és una agrupació al final de frutals, on realment les persones poden estar baix dels arbres esperant a visites o a agafar el tren, però també pots disfrutar d'un entorn més o menys naturalitzat en una zona més urbana. També una zona de grades per a diferenciar un poc aquests camins transversals, accessibles completament fins a arribar a l'estació, que pot tindre uns usos distints, i són les vegetades. Així tenim part d'aquest jardí sensorial que ens acompanyava també en el que seria la plaça del quiosc. I aquesta seria una vista de com es veuria transversalment el passeig de l'Alameda, on veiem aquesta zona de drenatge, de vegetació vinculada a... També hi ha una separació visual entre les àrees de la cafeteria, etc. Així tenim les zones més multifuncionals, així darrere el passeig, l'artefacte, així on la gent està fent el seu exercici, la plaça del quiosc al final, etc. Però tenim una infraestructura confortable. Vaig intentar ser molt breu perquè ja esteu molt cansats, segur. La infraestructura confortable estaria basada en, sobretot, el benestar i el confort de les persones. Sobretot encaminat en el tema de la sostenibilitat i salut que he comentat abans. Però al final entenem que la proposta en si ha de ser un demostrador de solucions que funcionen per a aconseguir aquest confort i aquesta salut en les persones, però que realment també tenen una part pedagògica i didàctica. És a dir, tu pots anar per el parc de l'estació i pots entendre com funciona la gestió sostenible de les aigües, quin tipus de paisatge n'hi ha i per què està en cada zona del parc, etc. Sobretot per a no sols generar un entorn habitable i utilitzable per les persones, sinó també per a generar un entorn que estigui adaptat i que mitigui els efectes del canvi climàtic, que cada vegada va ser més violent. També unes grans xifres. Incrementem a més de 207 la quantitat d'arbres grans. Augmentem en més de 5.600 metres quadrats de superfície completament vegetada, més de 1.000 metres quadrats més que l'opció actual. També més de quasi 10.000 metres quadrats de superfície permeable, és a dir, superfície que està gestionada o construïda, materialitzada, millor dit, en solucions basades en la naturaleza i sistemes urbans de drenatge sostenible, que ara després veurem què és. I estimem aproximadament que el 95% de l'aigua de pluja es reutilitza in situ en el mateix lloc per al rec futur de les espècies del parc. Aleshores, conceptes de sostenibilitat, salut, què és això? Bon, realment es basa en el que he dit tot el temps, en el confort i en el benestar de les persones. I encara que utilitzem molts conceptes per a un poc arribar a tindre un espai confortable i saludable, anem a explicar aquests dos, encara que segur que podem tindre oportunitat per a parlar d'altres. Les solucions basades en la naturalesa, que en generaran una estratègia de paisatge, i els sistemes urbans de drenatge sostenible, que al final generaran una estratègia de gestió d'aigua de pluja. Com he dit abans, hi ha molts més conceptes com la biodiversitat, circularitat, rec eficient, gestió de residus, eficiència energètica, etc. Però ens centrem en el paisatge, molt ràpidament. Li donem importància al plano del sòl i establim distints zones o distints usos de superfícies a nivell de cota del sòl. Després explicarem per què. Zones molt naturals, val? On la gespa no és una gespa que siga, diguem, com un element estètic, sinó que pugui xafar, que sigui un element resistent, de baixes necessitats hídriques. Són les de plantació, diguem, més ornamental, però que tenen aquesta vocació pedagògica, que siguin un jardí sensorial i un jardí olfactiu, que tenim així vinculat en els bancs que recuperem i que es podien veure la primera imatge. I sobretot, centramos en les capes de l'arbrat. Clar, quan vens a veure el parc, sí que és veritat que a cota del sol dius: ostres, doncs és un espai que es queda com solitari, però és el que comentat els nostres companys. Al veure l'estrat dels arbres, el que és fascinat per la gran quantitat de vegetació i la situació d'algun arbrat que diguem: ostres, és singular, i no sols hi ha que preservar, sinó que a més
n'hi ha que protegir i dignificar. I a més l'afegim la capa dels arbres que nosaltres afegim per a generar una biodiversitat més completa. I entenem la biodiversitat i la complexitat dels estrats en base a una escala, des dels insectes a les persones, en dos qüestions, val? Sobretot per a millorar la biodiversitat i la qualitat de vida de les persones, però també per a millorar la qualitat del sòl. Estos primers estrats, que són la gespa, vegetació molt, molt xicotinigua, on apareixen insectets, etc., i els arbres, ens permeten precisament això, millorar la qualitat del sòl, sobretot i generar biodiversitat. I els arbres, millorar la cobertura verda, sombra i també altre tipus de biodiversitat. Després continuem la gestió d'aigua de pluja, que ara sí promet que és molt ràpid. La basem en dos sistemes. Sobretot el primer d'ells, elements, anomenem parterres inundables, que realment totes aquestes zones verdes, que realment estan pensades des de l'òptica de no només és una zona verda que es pot utilitzar per les persones, sinó que també té una gestió per a recollida d'aigua i per a posterior infiltració. I també l'ús de paviments permeables, és a dir, aquelles zones que tenen un ús, que no és un ús tan intensiu, en els quals passen o discorren vehicles de manteniment, o tenen gran afluència de gent per fires, etc., com pot ser, per exemple, aquesta part del passeig, doncs estan colonitzats per distints tipus de paviments filtrants, en major o menor grau de vegetació, etc. I si tenim una xicotua i agenda, on veiem un poc les distintes zones, el paper de la plaça inundable com un element també captador, gràcies al moviment de la topografia de tot aquest espai, d'ací, etc. I com he dit abans, realment, encara que ens hem centrat en aquests dos, hi haurien molts altres conceptes més. I este sí, bueno, deixe aquesta imatge, que al final és la més representativa, un poc de l'accés al bar, quan es veuen també els bancs que recuperem, intentem dignificar com una posició centralitzada. I reitero el que he dit abans, aquest espai que es planteja, aquest gran parc i aquesta gran infraestructura feta per a les persones, planteja una distribució d'usos que nosaltres, des de fora, hem pensat que és la més adequada. Però bueno, durant tot aquest temps, en aquesta fira, ens agradaria saber, hem preparat una ferramenta per a que pugueu posar-se en contacte amb nosaltres i pugueu transmetre-vos la vostra opinió i sobretot saber realment quina és la vostra lectura del lloc i què penseu de la proposta, independentment de que guanyem o no, que al final això ara és lo de menys, perquè realment hi ha tres propostes que, bueno, que tenen una qualitat i les tres estan perfectament alineades, però sí, com a tècnics ens agradaria saber realment què penseu de la proposta, què penseu del lloc i si anàvem més o menys encaminats. Moltes gràcies per l'atenció.